hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. El Club Bàsquet Cantaires Tortosa està preparant esta setmana el partit de la 18a jornada de la tercera catalana, que el portarà a jugar a la pista del Constantí este diumenge a les 7 de la tarda. Los tortosins, que encara tenen 4 partits per recuperar, són ara cinquens amb 22 punts, amb 11 victòries en 11 partits, mentre que els tarragonins ocupen la penúltima posició en 17 punts. Berni Rubio, entrenador del Club Bàsquet Cantaires Tortosa, valora la propera confrontació. Diumenge tornem a la competició després de diverses setmanes també sense jugar per tema Covid i tema que descansàvem. Juguem a la pista de Constantí, un equip de la part baixa que en teoria a casa es va ficar les coses difícils i fins a l'últim moment no van poder guanyar. A nosaltres ens costa moltíssim amb els equips de la part baixa treure els partits. I bueno, tindrem que treballar moltíssim, no? Tenim molta il·lusió de tornar a jugar. Hem de guanyar perquè el Cambrils no falla i nosaltres no podem fallar per seguir invictes i seguir amb aquesta posició d'ascens. I de menys, doncs, bueno, haurem de treballar moltíssim. Som molt superiors amb el joc interior i si el joc exterior està en fins, doncs, bueno, traurem el partit endavant. Per la seva part, l'altre representant ebrenc a la categoria, el Club Bàsquet Rapitenc dels Alfacs, visitarà el dissabte a les 6 de la tarda al Montblanc.